El Baix Ebre segueix apostant per la connexió viària dels seus pobles i ciutats a través de la mobilitat sostenible. Per un costat, la via verda de la Vall de Fafan, entre Tortosa i Roquetes, ja compta amb l'enllumenat LED per facilitar la circulació i la seguretat en les hores de menys sol. Per altra banda, recentment s'ha inaugurat el primer tram de la via verda del Delta, un tram de 2 quilòmetres situat a l'Aldea, que en un futur reunirà el municipi amb l'Ampolla, passant per les Camarles i el Lligallós, a través de l'antiga via de ferrocarril en desús des de 1997. Aquestes dues vies verdes s'haurien de poder comunicar a través de l'antic tram del carrilet de la Cava. Ens ho explica des de Canal 21 Ebre, en Joaquim Domingo. Millores a la via verda de la Vall de Safan entre Tortosa i Roquetes. Aquest tram de 2 quilòmetres compta amb més arbrat, un carril més ampli en alguns punts i recentment s'hi ha instal·lat un enllumenat solar que permet millorar la seguretat en les hores nocturnes entre les dues ciutats. Vam comprovar que la via verda, amb el tram que hi ha entre Tortosa i Roquetes, és el tram més transitat. Aquí hi ha l'afluència de més del 50% del públic que deambula tant persones com bicicletes per aquesta via verda. Ara també inclús fins i tot hi veu patinets elèctrics, també passen per aquí, i per tant vam entendre que era una actuació convenient i necessària entre Tortosa i Roquetes dotar aquest espai de llum. Si el dotem de llum implica que la gent té més sensació de seguretat quan passa per aquí, sobretot de nit, no? Es pot aprofitar també pel trànsit nocturn, i ara ho comprovarem sobretot de cara a l'hivern, no? Perquè l'estiu allarga més el dia, però de cara a l'hivern suposo que encara tindrà més ús, no? I va ser per això que vam iniciar aquest projecte de presentar aquesta il·luminació que tenia que ser mediambientalment sostenible per a, efectivament, complir també amb els objectius 2030 que ens marquen Nacions Unides, no? I és per això que vam posar cada 25 metres, vam posar aquestes lluernàries que tenen 5 metres d'alçada, s'il·luminen pel sistema LED i a la vegada se carreguen a través de plaques solars que estan a la part de dalt de les pròpies lluernàries, no? El sistema és que, per evitar la contaminació lumínica, i lògicament també, perquè així també dura més la càrrega de fotoelèctrica, només tenen una intensitat molt petita quan no passa ningú, i quan detecten el pas de persones o de bicicletes s'encenen i, per tant, donen més llum. És a dir, s'ha intentat conjugar les dues coses, no només que donen il·luminació a les persones perquè tinguin més sensació de seguretat, sinó a la vegada també complir amb els elements mediambientalment sostenibles, com és precisament que evitar la contaminació lumínica només utilitzar-se quan efectivament fan falta, no? Aquesta ajuda que ha fet la Diputació de Tarragona a les obres que s'han executat a la Via Verda estan dins d'este marc demandat que es va donar suport als Consells Comarcals de la Demarcació de Tarragona. Estem parlant de quasi bé 19 milions d'euros durant el mandat del 19-23, i aquí dins pues, trobem encabida aquesta actuació que es va executar a acabar-se aquest estiu, que ja la vam inaugurar, per tant, es pot gaudir, i està també dins del marc dels ODS, d'esta voluntat de la Diputació de tirar endavant inversions dins d'una sostenibilitat i sobretot també pensant en este futur, i per tant, esta actuació que va presentar el Consell Comarcal del Baix Ebre encaixa perfectament, perquè és aquesta voluntat, aquesta mobilitat també sostenible dins d'un marc global que és cap on hem d'anar si volem transformar els nostres territoris. També al Baix Ebre, la nova via verda del Delta de l'Ebre ja té en marxa el primer tram de l'Aldea. Són 2 quilòmetres que circulen per l'antic traçat del ferrocarril entre València i Barcelona i que s'ampliaran en 9 quilòmetres més en el traçat de Camarles, els Lligallos i l'Ampolla. Ara, per primera vegada, a la comarca del Baix Ebre disposarem de 2 vies verdes. Això en molt pocs indrets ho poden dir, de tindre 2 vies verdes diferents, i ara el que tenen el paper d'aquestes administracions que els reclamem. I així ho he fet al Consell d'Alcaldes, tant a la Diputació de Tarragona com també al Consell Comarcal, i jo precisament al Consell d'Alcaldes vaig ficar molt d'èmfasis, i posaré, de que la interconnexió entre les 2 vies verdes. Entenem que és una cosa molt important, hi ha exemples a Europa. Hem de ser molt conscients de que hem de saber com aprofitem aquests actius turístics, i una de les formes millor és compartir aquests actius turístics, no? És a dir, el promocionar una sola població com a tal, això avui en dia no té sentit, i mirar aquí les Terres de l'Ebre quan mirem el producte com a tal. Per tant, molt encertada aquesta idea de l'alcalde de l'Aldea de poder compartir als 3 municipis aquesta via verda i poder atraure turistes tant des d'un sentit com en un altre, no? Per tot plegat, la comarca del Baix Ebre se situa en un indret referent a Catalunya on es complementa el medi natural amb la modernitat tecnològica des d'una manera sostenible.